Ustedes son el motor de la iglesia que organiza el amor, Cáritas. Ustedes son las mismas manos de Jesús en el mundo. Ustedes ayudan a los demás a cambiar el curso de la propia vida. Su testimonio les ayuda a cambiar el curso de su propio corazón. Som Manuel, i fa més de 70 anys que lluitem contra la pobresa i l'exclusió social. Treballant per l'economia solidària i promovent els drets humans. Som persones que tenim com a eix principal de la nostra acció les persones. En defensem la dignitat i en promovem la integració i el desenvolupament. Som Anna i som internacionals. Ens interessem per les crisis humanitàries i per les necessitats del dia a dia. Treballem conjuntament amb l'Església local, mitjançant una xarxa de més de 200 càritas nacionals. El nostre àmbit d'actuació és universal, la nostra manera de treballar és local i el nostre compromís és personal. Som Maria i som l'acció social i caritativa de l'Església Catòlica. Tenim arrels per tot el territori, les càritas parroquials. Som testimonis de l'amor per les persones, en especial per les més empobrides i excloses. Treballem per una societat més justa i solidària. Som Josep Lluís i amb els nostres projectes afavorim la motivació pel canvi personal i per millorar el món en què vivim. Som la comunitat cristiana que es preocupa pel bé comú. Treballem pels drets humans i contra la injustícia. Construïm un futur digne per a tots i totes. Som Josep Lluís, som Anna, som Maria, som Manuel, som participants, som voluntaris, som col·laboradors, som treballadors, som donants. Som Càritas, som persones amb cor.